El secret de l'obra teatral Flama es manté fins al mateix moment que els actors surten a l'escenari. Aquesta és una de les propostes de l'altra programació. Sota la direcció de Roger Bernat, 5 actrius i 4 actors, alumnes de l'últim curs de l'Institut del Teatre, es buiden emocionalment a l'escenari des del minut 1. Flama és un espectacle en el que bàsicament els actors treballen amb la seva eina principal, que són les emocions. Per tant, bàsicament, es dediquen a riure i plorar sobre l'escenari. Olot serà la primera ciutat on es representarà aquesta obra, que porten més de 2 mesos treballant i que els portarà a altres grans ciutats com Terrassa, València o Barcelona. Però mirem d'esbrinar alguna cosa més de l'obra. Com ha de venir el públic al teatre? Com ha de venir? Ha de venir amb el diafragma suelto, perquè és un espectacle que de la mateixa manera que actors i actrius es passen l'obra rient i plorant, el públic acaba contagiant-se d'aquesta energia i jo crec que acaben també rient i plorant com els actors. El resultat es podrà veure demà dijous a partir de les 9 del vespre al Teatre Principal.